l'institut, baix a sud. Tot està en silenci. Tinc molta por. No és normal. He entrat a l'aula de segon B i no veig res. Encendré els llums i no sé què en trobaré. Aparentaré normalitat. Faré la classe de matemàtiques igualment. Avui farem un problema matemàtic a resoldre. Com sabeu, avui celebrem la castanyada a l'Institut Baix a Sud. Però també coincideix amb Halloween. Hi ha un mite urbà que diu que hi ha dos zombis que volten per l'institut. Però és que ara en veig molts més. El problema diu que un d'aquests zombis, que anomenarem el zombi A, va morir fa 14 anys. Aquí, en un descampat, a prop de l'institut. Que el zombi A! I el zombi A, si estigués viu, sabeu quants anys tindria ara? 40 anys. El zombi B tenia 6 anys menys. El zombi A. Sabeu quants anys tindria el zombi de color de la mà trencada? Surt un moment i vés a buscar el retolador. Zombi de la mà trencada, surt un moment i vés a buscar el retolador, que resoldrem el problema. Esteu morts! O vius! Aquest és un misteri. El zombi A va morir fa 14 anys, llavors tenim que va morir menys 14. A menys 14. El zombi B va morir fa 30 anys. Responeu-me! Quan va morir? Fa menys 30 anys. Endavant! Responde ahora! Profe, que hay una quitar retulador. Ara intentaré que sàpiga la resposta a aquest problema. Comencem! Atents! Apunteu! Apunteu com podeu! Sí! Apunteu! Recordeu que el zombi ve de morir 30 anys abans que el zombi A. Normal! Menys 14, menys 30. Fa 44 anys que va morir. El zombi. Quants anys tinc
En el món de l'ultratomba hi ha misteris sense resoldre.